Hola, benvingudes i benvinguts a un nou episodi de la Santa Locura. Jo sóc la Maits. Jo sóc la Marta. Jo sóc en Joan. I això és la Santa Locura. Avui tenim de convidat al Jordi, així que endavant, Jordi, explica el que vulguis de tu. Benvingut. Hola, gràcies, bon dia i a la gent que ens escolta, bona tarda, bona el que sigui. Doncs qui sóc, no? Doncs sóc el Jordi, sóc un noi molt curiós, molt sensible també, i bé, em dedico a la comunicació, treballo en els mitjans. Fins fa poc he tingut durant 9 temporades un programa de ràdio que ha evolucionat en tele a BTV, al canal públic de la meva ciutat, de Barcelona. També em dedico a crear contingut a les xarxes socials i bé, la meva passió principal és la música, la cultura pop, l'art i l'entreteniment, i he aconseguit fer d'això una carrera i una mica de professió, cosa que quan vaig començar a sortir, diguéssim, en el món laboral veia com algo impossible. Tant jo com el meu entorn, sobretot els meus pares. Llavors, estic bastant content de com s'ha anat desenvolupant una mica tota la història, perquè fins fa pocs anys no ho estava massa, i estava com molt poc segur dels passos que havia donat. En canvi, en els últims 2, 3, 4 anys he anat agafant una miqueta més de soltura i de seguretat, i de reconèixer que tan malament no ho he fet, al contrari, que ho he fet molt bé, a vegades amb les poques eines que he tingut, i llavors estic com content d'anar complint anys. M'estic acostant als 40, em queda molt poquet, d'aquí uns mesos de fet, i això, i quan parlo de mi és inevitable que faci servir els adjectius curiós i tal, perquè em reconec molt en el Jordi petit que estava tota l'estona buscant coses noves a fer, intentant descobrir, quan estava al poble, coses al poble, quan estava a casa, en el món de les revistes o en el món de la tele. Llavors, últimament m'he acostat bastant al Jordi petit, i en seguida que em vull definir o que em demanen que em defineixi, que parli de mi, recorro a coses que veig com molt paral·leles, perquè faig una espècie també com d'activisme al principi de definir-me, no traçar-me a través de la professió. Me estoy quitando de eso, perquè durant molts anys m'he definit i la meva identitat ha estat atravessada només per la professió, i ja està. Som més coses que la nostra feina, encara que ens agradi el que fem. Llavors, per això, de forma conscient i una mica política, ho he dit com la segona o la tercera cosa. Molt bé, i de fet tu ets activista per la salut mental, no? Sí, exacte, sí. Fa com poc, realment, menys de 2 anys, vaig descobrir que obertament tenia aquests plans de formació per la gent que tenia inquietuds i tal, i com que pel que veia en la seva manera de comunicar i en les seves campanyes i en el seu contingut tot anava sempre des de la perspectiva de les primeres persones, vaig veure que era una molt bona manera d'acabar d'endreçar, o començar potser a endreçar el caos de la meva autopercepció, sobretot en referència a la salut mental. Creia que era una boníssima oportunitat per acabar de desenvolupar aquesta reconciliació, i també alhora trobar-li utilitat, no? A descobrir-me, a entendre'm, i també una mica veient que una cosa que m'agrada molt fer i que s'ha convertit en la meva professió, que és comunicar, ho veia com això pot ser un match increïble, no? Em pot sumar moltíssim a mi, al meu discurs i al que faig, que és inherent en mi, perquè és un valor dels meus principals, que és compartir. A mi m'encanta compartir tot, quan tinc un ingrés, quan hi ha molt de menjar, quan descobreixo alguna cosa, no? És una cosa com inherent en mi, que m'agrada compartir les coses amb la gent que tinc al voltant, més o menys a prop. Llavors, quan vaig veure que de la salut mental era un tema en el que jo em podia sentir còmode treballant-hi, no? Amassant-ho i desenvolupant-ho, vaig veure que, ostres, sí, a més això també pot ser una de les coses que jo comparteixi amb la gent, no? Les coses que aprengui, tant del terreny de la salut mental en si com de la meva vivència. Llavors, per això vaig veure que
seria una bona unió el meu amb Obertament, perquè al final com a persona dissident també sóc un noi homosexual, tot i ser cisgènere tampoc m'acabo de sentir del tot còmode amb la masculinitat o amb el que s'espera dels nois cisgènere. També porto tota la vida una mica nedant contracorrent, no? I havent-me de defensar a vegades quan m'ataquin o haver d'explicar les coses a la gent que no les entengui. Llavors era com, vinga, doncs una capa més, no? Allò de la salut mental. Joan, vols fer la teva superdefinició? Sí, arribats a aquest moment, com parlàvem fa una estona ara out of record, normalment al principi del programa fem una espècie de definició de DSM-5 o dels diagnòstics de la persona entrevistada. I com comentaven abans, cosa que no hem explicat fins ara, és que tu tens un trastorn ansiós depressiu? Sí, correcte. Sí, jo crec que és una cosa que té picos i que té etapes i fluctua, però sí, és en el terreny diagnòstic en què més m'he reconegut, tant perquè un metge m'ho ha dit com perquè a l'hora d'investigar em senti representat, identificat i sobretot m'entengui, que és una cosa que els diagnòstics m'han ajudat molt a entendre'm. Sí, realment ho parlàvem en altres capítols i pot arribar a ser molt alliberador en molts sentits. I si et sembla, esmentem una mica el que ens diu aquí segons el manual. Després també trencarem una mica el mite per veure en quines parts s'hi assembla, en quines parts no, en quines parts hi estàs d'acord, en quines parts doncs, potser no tant. I diu que aquest trastorn presenta trets de símptomes depressius que compleixin criteris per depressió major o un episodi de depressió clar. I símptomes d'ansietat, com bé sentir-se tens o nerviós, sensació difícil per relaxar-se, preocupació constant per les coses petites o bé grans, por a que passi alguna desgràcia, sensació que es pot perdre el control d'un moment a l'altre. Diu també que aquests símptomes poden provocar malestar intens o dificultats per funcionar a la feina, a casa, estudis, relacions, i que no estan millor explicats per una altra malaltia física, ús de substàncies o un altre trastorn mental principal, sinó que funcionen per si sols. La història de la meva vida. Això ha sigut que acabes de descriure. A més, saps què passa? Que amb el tema de la salut mental, els processos, les etapes i els diagnòstics és una cosa que a mi m'ha fet també rumiar molt i donar-li moltes voltes a quan i com apareixen aquestes coses i on col·loquem de la línia temporal cada etiqueta, no? Si és que s'ha de fer. I clar, jo quan em van diagnosticar per primer cop depressió i vaig parlar amb els professionals que vaig tenir la sort de tenir al voltant, vaig veure que realment allò que m'estava passant i que ara tenia un nom i que tenia un procés i un acompanyament i un tractament, etc., ja m'havia passat altres vegades en la vida. I segurament de menor d'edat inclús. Totalment, jo crec que aquí ens ha passat. És un dels grans descobriments de la salut mental que em semblen com més, que se n'hauria de parlar més, no? Perquè a mi em sembla abrumador que potser una cosa que vivim o que ja li posem cara i ulls i fem alguna cosa al respecte, potser als 30 llargs, però ens ha passat des que tenim potser 5, 6, 7, 8 anys és fort, De fet, una de les primeres preguntes que normalment fem és com ha sigut la teva infància o com recordes la teva infantesa o la teva adolescència, perquè és on comencen a sorgir els diferents, en la major part dels casos, on comencen a sorgir els problemes de salut mental. Llavors, és això que potser t'ho han diagnosticat fa més poc, però tu des de eres més petit ja et notaves diferent o notaves que alguna cosa no funcionava bé. I és una de les primeres preguntes que normalment fem a les persones convidades, que com recorden això, com recordes la teva infància, adolescència, com la recordes? Doncs recordo una infància, ho separaré perquè és bastant diferent, una infància bastant lleugera i bastant feliç en general. La veritat és que em recordo molt sensible i molt curiós, com us deia al principi, però només vivint la cara bona d'aquestes coses, no? La curiositat la vivia explorant això, el poble, que si la piscina, que si la naturalesa, les aficions, no? Els deures, les amistats.
La sensibilitat potser la recordo molt associada a observar el món. Recordo que de petit, ja des de ben petit, m'inquietava i ho deia, els hi comunicava a les persones grans de la meva vida. Els deia, la gent què li passa, que està com trista, veig a la gent amb unes cares a l'autobús i al metro, estan bé, què els hi passa? Saps? Aquestes inquietuds ja des de peque. Llavors crec que aquest caràcter meu ja estava molt definit des de que vaig néixer, suposo, perquè si ja de ben petit ja em sortien aquestes dèries, és que és una cosa com molt meva. I vaig tenir la sort de tenir una família del més normal, la veritat, tot més o menys anava bé, no hi havia grans disfuncionalitats. El que sí recordo com a situació com desencadenant de potser problemes més posteriors és les meves vivències ja com a preadolescent i adolescent. I tot ho marca els principis de la meva expressió no normativa de gènere. Com que no em comportava com un nen com el que s'espera d'un nen, doncs ja sigui amb la postura, amb la manera de moure's, amb les aficions, no? Amb el que se't dona bé, la força, tal. A partir d'allà comencen a sortir els problemes. A partir d'allà començo a sentir-me fora de lloc. A partir d'allà començo a sentir-me atacat, inclús, literalment, perquè hi ha gent que s'encarrega de fer-te saber que el teu no és el correcte. Llavors... I Jordi, una pregunta, perdona que et talli. Abans has dit que vivies en un poble? No, però anava els caps de setmana i els estius a Camplana, una urbanització del Montseny. Vaig tenir la sort que els meus pares tenien aquesta segona residència, diguéssim, i ho tinc com molt associat a la infància, passar aquestes estones com extra, no? Els findes, tal, en contacte amb la natura, amb gent diferent d'entre setmana, com una escapatòria, no sé, escapatòria de ningun lloc dolent, però com una cosa com diferent que enriquia i guardo com a record de riquesa, no? De riquesa social, riquesa humana de la meva vida, doncs això, de que tingués aquesta sèrie d'activitats diferents els caps de setmana i l'estiu. Vale. I referent al que explicaves abans, no? De que un cop et diagnostiquen, no? Et fa reflexionar de dir, ostres, és que potser això ho vivia ja des de fa temps. Què relacionaries en aquest sentit a la teva adolescència? Doncs jo relacionaria la inquietud i aquesta sensació d'estar com atrapat, no? I de acorralament. Al final, quan el món exterior no funciona, tendeixes a buscar un refugi, i jo per sort a casa el tenia. No vaig patir episodis d'homofòbia a casa ni molt menys. Llavors, clar, jo em refugiava a casa, a la meva habitació per se, i amb l'amor sobretot de la meva mare, que era la persona que estava més present i que em va donar més afecte, i que m'ha donat més afecte al llarg de la meva vida. Però també em vaig refugiar en el món de la cultura pop, de l'art, de la música, de les revistes, dels programes de música, tot allò em va donar com... Llavors, aquella necessitat d'escapar la relaciono molt amb coses que m'han passat després d'adult i que he solventat de diferent manera, i després també aquesta reacció que et provoca, aquesta hostilitat que et dona l'exterior i que tu, amb les eines que tens quan ets un criu, no solucionaràs probablement de forma assertiva, empàtica, i, saps? Vaig fer el que vaig poder. I a mi el que em va passar és que em rebotava en forma d'odi. Jo rebia odi i rebotava més odi. Llavors, aquesta manera aquesta falta d'eines de gestió emocional les identifico molt en aquesta primera o en aquesta etapa del primer tram de la teva vida, que després de gran m'ha passat d'una altra manera, he gestionat d'una altra manera, també amb carences també, però que probablement si hagués vingut un psiquiatre i un psicòleg i m'hagués mirat amb lupa, m'hagués dit aquest nen té X, no? Però en aquell moment estàvem anys llum de com estem ara. Llavors simplement no estava en l'equació, no hi havia aquesta variable d'anem a portar el nen al psicòleg, no, és que no es parlava, no
no era un concepte. Jo crec que el psicòleg era una cosa que veies en les pel·lis o en les sèries, no? Per tractar el típic personatge yonqui, no sé què, super disfuncional o una cosa com molt, no? Era com, estava en la, no sé si en l'altra edat, però estava com en la hipèrbole, en l'exageració, en les coses, en els drames. Bueno, és que les persones que anaven al psicòleg o al psiquiatre són persones que estaven loques. Sí. O sigui, jo a la meva infància ho veia així perquè era el que m'havien fet arribar. En plan que la persona que anava a això, a un psicòleg o a un psiquiatre, era perquè estava malament del cap, perquè estava loco. Sí, la imatge... Sí, era la imatge que jo tenia de petita. Sí, de fet, jo crec que parlant de la cultura pop i de tot el cine que hem vist de petits i de petites, jo crec que en certa manera, més o menys hem nascut a una mateixa època i l'altre dia, per casualitat, estava mirant, ara trauran la segona part de la pel·lícula de Ponte en mi lugar, que és una pel·lícula dels 2000 com superconeguda, i la mare és... Amb Lindsay Lohan. Correcte. I... Ara no em sortirà el nom de la... Bueno, una actriu veterana, una crack de Hollywood, sí, ara no em surt tampoc. Boníssima. I aquesta noia que no en surt el nom, no sé si és psicòloga o psiquiatra, però les poques vegades que apareix a la feina fent de psiquiatre, de psicòloga, tots els pacients són super histriònics, tots super descontrolats, tot molt exagerat. No? Tot molt exagerat, inclús també la seva professió, perquè si t'hi fixes, és que a part l'he estat veient aquests dies perquè com que trauran la nova al cine volia com refrescar i la tinc super recent i inclús a ella com a professional de la salut mental també la dibuixen com que els tracta també com a bojos, com amb qualsevol cosa que els hi digui ja passarà la sessió, no? Llavors és com molt curiós com estava tot molt sesgat fins fa poc, sí, total. Totalment, sí. L'he de tornar a veure, la pel·li. Jo també la tenia pendent de tornar-la a veure. Ara m'hi fixaré amb aquest tema de la salut mental també. I en aquest procés teu del teu diagnòstic, com ho vas viure, com et vas assabentar de que tenies el que tenies, què vas fer fins a arribar al diagnòstic? Hem estat parlant molt de paral·lelismes, però si nos ceñimos a los hechos y a los factos, jo vaig rebre el primer diagnòstic en salut mental amb el trastorn ansiós depressiu el 2021, o sigui, fa relativament poc. I no ho puc explicar sense explicar el meu problema amb les substàncies. Jo vaig tenir una sobredosis el 2018, jo tenia... soc una persona de comportaments obsessius en tot el que recordo d'existència i de la mateixa manera que he tingut també problemes d'addicció a la feina i inclús de comportaments obsessius també en el terreny de la vida sexoafectiva. El 2018 aquella normalització de consum que jo tenia va arribar a un moment catalitzador que va ser tenir una sobredosis. Vaig patir un parón cardíaco, que es diu, de 3 hores, gairebé me'n vaig a la treball, literalment. Llavors aquí vaig començar a tenir l'acompanyament perquè quan et passa alguna cosa així i t'han d'atendre t'ofereixen bàsicament rehabilitar-te, no? I com que era una cosa seriosa, no? Vaig estar a punt de palmar-la, em van posar al meu abast un psiquiatre i una psicòloga. Jordi, a partir de dilluns, si tu vols, vens aquí i et rehabilites. Els del clínic van ser un equip superprofessional. Va ser el teu primer contacte amb algú de la salut mental, algun professional? No, però no de valent sí, perquè crec que havia acudit a professionals de la salut mental abans, no molt abans, però sí abans, però havia sigut com una cosa... Havien anat bé els acompanyaments i les teràpies, però crec que eren com molt solventar, posar tirites a problemes com molt concrets i no afundar a on està la xitxa i a on està l'arrel dels problemes. Per posar-te un exemple, en plan ruptura típica, vaig a solucionar aquesta ruptura i quan faig 2 o 3 sessions ho dono per tancat. No estava jo tampoc encara preparat per obrir-me del tot i per autodescobrir-me del tot. Llavors el que va passar és que vaig acceptar l'ajuda aquesta que m'oferien al clínic, em va costar
una mica més que el dilluns següent, em va costar uns mesos, però vaig estar amb aquest equip d'un psiquiatre i una psicòloga molt còmode, molt bé, em van ajudar molt i els astres es van alinear perquè al poc temps, l'any després va arribar la pandèmia i se'm va fer com molt fàcil posar ordre en les àrees de la meva vida que havia de posar ordre, que eren la de sortir a segons quins llocs, anar amb segons quina gent i consumir quin tipus de substàncies. No? Llavors, entre aquell procés i que vingués la pandèmia em va anar molt bé perquè vaig agafar com uns hàbits molt més saludables en moltes àrees de la meva vida. Què passa? Que durant aquest procés de rehabilitació, quan ja les substàncies estan superlluny i ja diguéssim que estic emprenent una nova vida i m'estic reconciliant amb el Jordi que té unes coses que el fan ser autèntic i no per això he de renunciar a ella, sinó que he de buscar una nova manera de relacionar-me amb la meva part juganera, amb la meva part... No? Quan tot això ja està tal, doncs no sé si s'ajunta tot plegat i començo a viure una sèrie de situacions que no em costen explicar i que no tenen a veure amb aquella situació que m'havia passat tan heavy, que era la sobredosis i la posterior rehabilitació. No tenia res a veure les drogues, jo m'aixecava pels matins i no podia sortir del llit, no podia tirar cap endavant ni la vida personal ni la professional de forma exitosa. I allà després del Covid, això? Durant el Covid, durant un dels confinaments d'aquests de ara obrim, ara tanquem, 2021. Llavors jo li dic al psiquiatre amb el que vaig connectar molt, amb el Pablo Barrios, li vaig explicar que m'està passant això, m'està costant molt entendre'm i també m'està passant que està friccionant també la meva relació amb la persona amb la que convisc, amb la meva parella, amb l'Òscar. Estava com trobant-me amb moltes dificultats i per tirar endavant una vida normal que a més en aquell moment jo tampoc ho tenia del tot difícil perquè la meva feina, que era de sortir de casa un dia per setmana, no eren masses hores, la resta ho podia fer des de casa, no era una situació molt crítica la meva, però tot i així jo no podia ni sortir del llit. Llavors li vaig dir al psiquiatre de l'equip que em van posar, amb el que més vaig connectar i amb el que més fluïa en les converses, i em va veure i em va dir: Jordi, tot això que m'expliques és depressió, tens un trastorn ansiós depressiu i és el moment de que, si tu estàs d'acord, comencem un tractament. I és el primer cop en la meva vida que es presenta davant meu un tractament amb medicació de salut mental. Jo els únics medicaments que havia pres havien sigut els típics d'amoxicil·lina quan tens una superfebre o ibuprofenos i paracetamols o coses concretes que et dona l'otorrino o el metge que sigui. I què en vas pensar del tema de la medicació? Que tenies alguna... no sé... Prejudici. Sí, algun prejudici. No era la persona que més en tenia, però sí que tenia una mica de por. Sí, perquè el concepte de medicació, encara que jo no me'n fotés o no el tingués ridiculitzat o demonitzat, sí que és com la medicació, saps? Pam, no? És en plan, t'has de prendre això per regular alguna que està passant en el teu cap. Costa una mica de pair, la veritat, sí. Em va costar una mica no d'acceptar-ho, però sí que em van passar coses per dins i vaig pensar: joder, Jordi, t'has de medicar. Però així com em vaig notar molt diferent i molt madur respecte als anys anteriors, quan em va passar la sobredosi i en seguida em vaig responsabilitzar de tot i em vaig posar manos a l'obra a solucionar-ho ipso facto. Sí, és que una de les coses que em va passar així, by the way, per lo de la sobredosi, és que una de les dues feines que tenia la vaig perdre, perquè em va passar en un entorn laboral aquella situació. Els nostres jefes, amb els que jo em portava molt bé, especialment un d'ells era com un pare per mi, ens havien advertit a tot l'equip perquè era una empresa de comunicació i entreteniment amb oci nocturn. Per això em va passar la feina en una de les sessions de DJ que ens donaven els DJs de la plantilla. Jo vaig perdre la feina i em van acomiadar, però perquè era una norma que vaig saltar-me de consumir en l'entorn laboral i 1 més 1 són 2, em van acomiadar, punt, no hi ha una altra volta. I moltes persones del meu entorn em van, bueno, no sé, suposo que amb un intent d'acompanyar-me o en el victimisme o en el culpar fora com per treure'm pes i en forma, suposo, de copet a l'esquena, però em deien: jolín, que cabrons, no, Jordi, que fills de puta, no sé què, i és en plan, els hi deia, però no, si és culpa meva,
he fet una cosa que no havia de fer, d'aquesta manera. A part, els meus caps havien sigut molt clars en el sentit de feu el que vulgueu a la vostra vida personal, quan aneu al sonar feu el que vulgueu, quan sortiu i no estigueu sota el nostre paraigües feu el que vulgueu, però quan esteu sent cares visibles de l'empresa, ni una. I jo, i moltes altres persones, però a mi em van pillar, les vam trencar aquesta norma. I això us ho explico com a anècdota de la capacitat de responsabilització que vaig tenir en aquell moment. Jo em veia a mi mateix i em sentia a mi com un nen immadur, no? A més, en tot aquell procés d'addicció a les substàncies hi havia allà una disfressa, un personatge, el Jordi Rockstar i tal, i de sobte em vaig veure com bastant madur acceptant que havia passat una situació que m'havia de responsabilitzar i que havia d'acceptar les conseqüències que tenien, no? I amb la medicació de la depressió uns anys després em va passar una mica algo similar, que va ser com si toca això ho farem. I tenies por de... Perdona. Tenies por de o sigui, al medicar-te que t'influís ja que tenies com aquestes addiccions anteriorment? Va passar pel cap l'opció, però, ostres, no sé si ha sigut, no sé què ha sigut, però he tingut molta sort en aquest aspecte que no... Ni se li ha semblat, vaja, no he tingut cap problema d'addicció, perquè també ha sigut una medicació que actualment estic tornant a prendre perquè torno a estar diagnosticat de depressió fa uns mesos, i aquest regulador de la serotonina que es diu Brintellix no té, així com hi ha medicació com, no sé, com els somnífers o la aquests que tenen com un efecte com molt directe en la teva fisionomia, en la teva fisiologia. El Brintellix és una cosa com molt a mig llarg plaç, que et dones compte de que portes potser ja com un mes sense donar-li les voltes que li donaves les coses de la manera que ho feies abans, no entrant en bucle i en espiral de la manera que ho feies abans. És com una cosa com més pausada, paulatina i progressiva. Llavors, clar, no és com quan jo em prenia una cervesa o altres substàncies que era com ràpidament notaves l'efecte i tenia com un poder de seducció que podies caure en aquesta addicció. El meu viatge amb la medicació de salut mental, el Brintellix, que és el gran protagonista, no m'ha fet aquest camelamiento tan tòxic que potser altres coses l'han fet a la meva vida, com també el menjar, que he tingut èpoques de menjar també per ansietat o també relacionar-me amb el sexe també de forma obsessiva. No m'ha passat. Llavors considero que he tingut molta sort en que el meu diagnòstic hagi sigut lo suficientment comú com perquè no hi hagi hagut molta dificultat per trobar el tractament, i a més hagi sortit bé, no? Que també escolto moltes històries de gent que n'ha de provar una altra, no els hi dona, li ha de pujar, li ha de baixar. Ostres, jo dono gràcies al meu organisme i a l'univers que tot això m'ho han salvat, m'ho he pogut estalviar. Llavors no se li ha semblat als problemes que vaig tenir amb les substàncies, com em preguntaves. Tenies també problemes o tens problemes per dormir, d'insomni? Tinc, i ojalà dir-te que no tindré. T'ajuda la medicació que estàs prenent ara o la que has pres? T'ajuda amb el tema del son? Una mica. El que passa és que, no sé si tothom que és hipersensible o sobrepensadors, però a mi el que em passa és que que crec que també ve d'aquesta part tan xula meva del meu caràcter com la curiositat, que és que i la inquietud, no? per conèixer, per esbrinar, et genera un diàleg mental o un monòleg mental, més aviat, que és molt útil, no? Si el món de les idees t'inquieta, si ets una persona creativa. A mi m'ha anat molt bé tenir idees i tenir un cervell que es pot posar a altes revolucions, perquè per algunes coses de la feina m'han anat molt bé i per la vida personal també, quan te relaciones amb gent similar i de sobte tens com converses molt interessants o filosofes. És guai tenir un motor potent aquí dalt, però no sempre, mola poder-lo apagar. I quan tens dificultats per apagar-lo, que és el que em passa a mi, doncs és el que et porta que aquesta rumiació a vegades no la puguis controlar i tingui problemes per dormir. Tinc èpoques que més, èpoques que menys, ara no estic en la pitjor,
Però sí, la medicació m'ha ajudat, en algun moment també m'han receptat, com es diu, a l'Orfidal, no me'n recordo com es diu el fàrmac. L'Orfidal, el fàrmac em sembla que es diu l'Orazepam, perdó. L'Orazepam. Llavors, en alguna època també m'ha ajudat i ara doncs, estic en un moment en el que la quietud que tinc en la meva vida, que no estic en una època de molt moviment, per sort, i les vacances m'han ajudat a regular molt el meu cos, la meva ment i la meva ànima. I bueno, estic tan regulat que se m'han anat fins les ojeres. Tenia ojeres jo cròniques, era... En sèrio? T'ho juro, tot això lila sempre de persona que dorm poc, no? Lo típic, no? És molt comú. I ara que porto com un mes i pico tranquil, hosti, se m'ha anat, és fort, el cos com reacciona. Com reacciona i com la cultura del treball i el sistema en el que vivim, que és molt exigent i cada cop més, tot i tenir uns avenços que podrien ajudar-nos a treballar menys hores o menys esforços, no? Que ens drenés menys, tot i així estem a tope i cada cop més, no? I és fort com quan el cos el poses de vacances o quan algú, doncs, la situació que està vivint el porta a haver-se de demanar una baixa, el cos realment es regula, és que és fort. A mi em va passar que portava molt de temps sense tenir vacances ni dies lliures, treballant molt, i me'n vaig anar ni una setmana va ser a Londres, potser fa 2 anys d'això, i al tornar de Londres no podia com tornar a treballar. Vaig tenir un bloqueig enorme i de fet des d'allà fins ara va ser quan va començar tot el meu tema de la depressió més heavy que he tingut a la meva vida. Crec que va ser a través de la tornada que viatge a Londres, perquè va ser per a 4 dies, perquè allà vam estar a tope, vam estar caminant, vam estar a un festival de música, no és que estigués allà en la playa de relax. Això t'anava a preguntar quants dies van ser i en quin ritme estava. Va ser menys d'una setmana i a més no és que anéssim això en plan de relax, però va ser el canviar de xip o canviar la meva rutina durant 4 o 5 dies i després haver de tornar a aquella rutina que em vaig donar compte en plan, que no podías. Yo no puedo volver a esto. En plan, ¿cómo lo hacía la semana pasada y por qué esta semana ya no puedo volver a esto? Fixa't que no és necessari que t'anessis a sota d'un cocotero a Bali, no? A fer el moment així super mega chill, sinó que pel simple fet de canviar d'ecosistema, tot i semblar-se, no? Perquè Londres i Barcelona són semblants. Però no estava treballant, no estava en la meva rutina. Vaig trencar la meva rutina. Fixa't. I, bueno, no sé, és curiós això com et poden canviar unes vacances o un canvi d'aires, un canvi de persones fins i tot. També, sí. Jo crec que és perquè el que deia ell també, no? El fet de que t'anessis i que diguessis és que no puc tornar, és com que el teu cos t'està dient m'estoy regulando, deixa'm regular-me, i et dones compte de que, ostres, això no et feia bé, encara que no? En aquesta societat és el que està acceptat, no? El tema de la productivitat. Sí, normalment aquestes coses són senyals, no? Són alerta, et diu alerta que algú està passant allà d'on vens, no? Sí, està... Jo no sabia que estava malament o que estava tan malament fins que vaig tornar del viatge, que vaig dir és que de veritat jo no sé com podia estar seguint aquest ritme, i des de llavors no he pogut tornar a treballar de la mateixa manera. Jo crec que també és com, que suposo que li passa a tothom, no només als que teníem diagnòstic, però en altres capítols havíem parlat de que ens costa conèixer el nostre límit, no? I és com que entres en una roda de... Clar, sí, no, això és una manera també molt clara de parlar de la meva història, perquè a mi jo no els coneixia, els meus límits. No els coneixia en cap àrea, ni en la personal, ni en els meus estàndards, ni els meus mínims de requeriment afectiu pel meu voltant, no coneixia els meus límits de cap tipus, no? Llavors, per això em vaig portar a sobrepassar-los en moltes àrees de la meva vida, i el voler abarcar, el voler complaure també, impressionar i buscar l'aprovació i la validació, em va portar a creuar els límits en molts sentits, a estirar la maquinària i estirar el xicle de forma super perillosa per mi, perquè vaig estar a prop de la mort, és que és molt fort. I tot això per no conèixer els meus límits, per no escoltar-me, per no observar-me i per no donar-me compte de que potser algunes coses ja m'estaven
fent d'alerta, però jo escapava. Tenia un estil de vida escapista en tots els sentits, inclús em sobrecarregava de treballar o de plans a l'agenda. Jo en aquella època de més diguéssim, de pico, de més espiral tòxica, que va ser al voltant de 2015, 16, 17, 18, tenia 2 feines i mitja, perquè tenia la feina a l'agència, la feina a la ràdio i em sortien bolos de DJ, que no només eren a Barcelona, a vegades em feien viatjar, amb la qual tenia una agenda apretadíssima, i a més me la sobreplanava amb plans, fer coses en esdeveniments, estar amb gent, tot, over tot. Overbooking, overplanning, overcompanion, over tot. I ostres, si potser hagués tingut els coneixements que tinc ara, el context hagués sigut potser una miqueta res, 5 anys més tard, que ja en el mòbil haguéssim tingut la informació que tenim ara. És que és fort, com ha canviat en pocs anys. Ara si no entens algunes coses és perquè no vols, és perquè estàs realment escapant d'elles, perquè en el mòbil, vull dir, a 2 clics tens un munt d'informació que fa 7 anys no teníem, o que se'n començava a parlar, no? Per això també una cosa que m'agrada molt dir a mi, que estic com integrant molt en el meu discurs, és que igual que amb la lluita feminista, igual que amb la lluita antiracista, amb la violència en general, crec que és un moment en el que no pots dir no ho sabia, no? Perquè és que ara mateix ja està molt clar quin és el concepte de consentiment, està molt clar quin és el concepte de violència de gènere, el que és un abús, no? Tot això ja n'hem parlat, està ja no només en el mòbil, està a les notícies, està als programes, a les plataformes, hi ha sèries al respecte, vull dir, ho tens en sentit metafòric, en sentit divulgatiu, en sentit educatiu, ho tens de totes les maneres, amb la que més t'encaixi, en format llarg, format curt, TikTok, YouTube, de la manera que tu t'encaixi més. Llavors, ara mateix, crec que sincerament ser un kamikaze emocional és un luxe que em toca una mica els pebrots que alguna gent es prengui, no? Perquè ara mateix et dones compte de que molta gent cada cop més s'està prenent no la molèstia, sinó fent l'esforç de desenvolupar-se, no? De treballar-se, d'anar a solventar els problemes, d'anar a teràpia, de fer l'esforç econòmic que suposa acudir a teràpia, no? Perquè la salut pública et pot oferir unes limitacions ara mateix que no són les desitjables, no? Per una persona que estigui passant per alguna cosa i que tingui la necessitat d'ajuda ràpida. Llavors em sembla que hi ha molta gent que ja li va bé el sistema que tenen, no? El preset que tenen, no? Que segueixen complint anys i que van avançant per la vida i jo sóc així, que això m'ho trobo molt amb gent, jo sóc així no puc, Jo no puc, tampoc, és que jo sóc així. I llavors és com, vale, sí, però tu ets així, a mi això m'està costant que jo m'hagi de passar més estona solventant la teva... Gestionant-te. Gestionant-te, la teva poca empatia, la teva poca capacitat dels teus pocs skills socials i humans, no? Que n'hi ha molts també. No sé si esteu passejant-vos pel món, però últimament la gent està cabrejada, la gent està histriònica, i és com, tenim raons d'estar cabrejats i histriònics perquè realment és un món el que ens està tocant viure avui en dia, que és heavy per cabrejar-se, molt injust, però també tenim possibilitats i facilitats per escoltar-nos i per entendre'ns i per no només dir que la nostra és l'única veritat. Llavors, també dins d'aquest activisme que estic com posant ordre en quina és la meva veu, dins d'aquest terreny de la salut mental, també sóc un gran defensor de que s'han de fer esforços i has de voler conscientment no ser una merda de persona, vale? M'encanta aquesta frase. No, Total. Has de voler conscientment no fer mal, has de voler conscientment no traspassar els teus traumes i no rebotar la teva motxilla de traumes a tothom amb qui et relaciones. Crec que és una cosa que se'ns hauria de... No, hauria de ser un mínim. Responsabilitat afectiva. Responsabilitat afectiva, exacte. Totalment. Sí. Totalment. Aneu a teràpia i conegueu els vostres límits. Sí, i si la teràpia no és el teu, doncs, dona't temps per escoltar-te, per veure't i per preguntar-te d'on venen aquests vicis que tens, d'on venen aquests comportaments, aquests patrons que no pares de repetir. A part és el que tu deies, tens llibres, tens vídeos, tens mil informació que parla sobre el tema i moltes formes com de poder fer introspecció. Sí, ara mateix és més fàcil que mai, llavors no em serveix l'excusa de que jo sóc així o és que m'ho han fet passar fatal. Bueno,
entenc, empatitzo, t'escolto, comparteixo el teu dolor, però anem a avançar cap a no fer-nos més mal, no? Que ja està el món fatal, no? I la gent que és responsable del nostre benestar, no? Una cosa com el benestar, que ja és un concepte com abstracte, no fan la seva feina, almenys aquí baix nosaltres anem a intentar. És que tampoc et dic anar fent massatges a la gent a l'esquena quan els hi faci mal l'esquena, però un mínim de tractar-nos bé, d'anar per favor, de dir gràcies i de hola, bon dia, somriure. Està clar que no sempre pot ser un ser de llum, Cuidado que no vaig per aquest positivisme tòxic, però uns mínims de tractar-nos bé i de que si algun dia se t'escapa el crit perquè no pots fer una altra cosa que abordar perquè has tingut una mala setmana o perquè realment estàs acumulant un munt de traumes i la vida està sent molt injusta amb tu, doncs almenys dir, escolta, perdona per haver-te bordat d'aquesta manera o no sé, com comunicar-nos una miqueta més. Veig que evitem tenir converses incòmodes tota l'estona perquè és tot molt més ràpid i molt més fàcil agafar el mòbil i posar-te amb els ulls en blanc a fer scroll infinit, i això és el que trobo a faltar, i que si em preguntes de si sóc optimista o pessimista amb la raça humana ara, avui en dia, en 2025, tinc una miqueta més de tendències pessimistes perquè veig que la gent vol lo fàcil i lo ràpid, i és en plan, és compatible una vida de plaers i anar-te de vacances amb el low cost i demanar-te un globo amb no ser una merda de persona. És que és compatible, no passa res, no has de renunciar al jet privat, al Spotify, al Netflix, a l'HBO, no. A les comoditats, sí. Clar, simplement no evitis que potser en algun moment hauràs de tenir una conversa amb el teu treballador, amb el teu cosí, amb la teva parella, amb la teva millor amiga, que porteu acumulant allò i aquell quist emocional durant anys i no teniu mai... Fem-ho. És una cosa que si em dius què diria, què posaria cap al món ara, cap a l'univers, què disposaria serà això, fem-ho. Anem a passar per aquests aros que a vegades són una miqueta complicats o difícils i fan mandra. Jo ho sé que fa mandra a vegades tenir converses, sóc el primer. Sí, jo crec que també la gent és com que aprofundir en un mateix o en una mateixa és com un pas que has de fer de forma conscient, perquè has d'estar disposat o disposada, no, a trobar-te coses superoscures de tu mateix o de tu mateixa que dius, no? Clar, potser no estic ready, no?, per acceptar tot això, i a més el sistema aquest en el que vivim no t'ho posa fàcil, al contrari, et posa molt més fàcil el distreure't de forma que a vegades és inclús una mica anestesiar-te, és que és fort, el moment aquell de Black Mirror del xip aquell que quan se l'apretaven es posaven els ulls en blanc, em sembla molt aquest moment de que en tot moment agafem el mòbil i ens posem a fer scroll infinit a TikTok o arribem a casa i l'únic que l'únic que nos da l'alma és per encendre Netflix i posar-nos a tragar. Llavors penso que hem de trobar un punt mig i acabar d'ajustar-nos i regular-nos en aquesta nova era moderna que clarament ens està passant per sobre i ens està com abrumant com a espècie, estem atrofiant-nos. Llavors que crec que amb una miqueta d'esforç, com us deia abans, crec que acabem de posar-nos al nivell i ja no ens abrumarà tant que si la IA i no ens faran por totes aquestes coses que no ens han de fer por, simplement hem d'evolucionar com a espècie i no ens hem d'atrofiar. Crec que és el repte. Ser més conscients. Ser més conscients, estar desperts, i perquè sent conscients i estant desperts sabrem quan ens la intenten colar i quan no? I sabrem quan serà una trampa i quan no? I quan realment ens farà bé donar-li clic en aquell botó i quan realment serà una espiral de consum, de gastar. És molt perillós avui en dia lo fàcil que és gastar, també penso. Sí, Tot el rato, compra-lo ja, oferta, coses... Vosaltres recordeu que les coses fossin tan barates? O sigui, els preus han pujat, això no hi ha cap dubte, la compra ha pujat, però tota aquesta cultura de l'AliExpress i del Temu, que sóc el primer que algun cop ha caigut, però penso això... Sí, és exagerat. És exagerat, llavors ara és com molt fàcil tenir la casa supermona perquè estiguis pendent tot el rato de poder-la tenir el més guai possible per la foto o pel vídeo. Però després tu... No? Que no desenvolupar-te i tenir una bona relació amb la persona amb la que estàs vivint, amb la persona que t'ha parit, no? Quantes encara disfuncions familiars hi ha per coses que arrossegues i arrossegues i arrossegues.
Jo crec que a poc s'està començant ja a parlar més del tema de salut mental, perquè fins fa poc jo no havia vist cap vídeo a TikTok molt poc, no havia vist cap vídeo ni cap persona parlant d'aquests temes, i ara realment, no sé si també és per al cercle en el que jo estic, que potser en l'Instagram d'una altra persona o en el TikTok d'una altra persona no li sortiran mai vídeos de salut mental, a mi sí que me'n surten de tant en tant i no sé, me n'alegro de que s'estigui començant a parlar, tot i que hi ha molta gent que parla sense saber. Sí que és veritat això, però bueno, no sé, crec que hem de parlar i s'ha de parlar, per això també fem aquest podcast, perquè és que si no es parla és com si no existís, és el que està passant una mica. Totalment, sí, de fet, bueno, el viure en aquesta època híbrida que estem vivint i els que hem nascut amb analògic i després tot ha sigut tan digital i tan virtual, ho veus en la teva pròpia trajectòria vital, no? Que hi ha canvis que es poden fer i que ens podem adaptar, només has de voler. I a més que és com que fer aquest podcast, almenys no, des de nosaltres, és com donar-li més veu i més visibilitat, no? I que es treguin com dubtes o por, perquè al final és el que explicaves abans, no? Abans els psiquiatres o les psicòlogues es presenten a les pel·lícules, no? O a la publicitat o el que sigui d'una forma, i la realitat dista d'això, no? Igualment, les persones que van a teràpia són persones que estan loques, pues no. O sigui, ja sempre ho repetim, no cal que arribis a cert punt per anar a teràpia, per anar a un psicòleg, que t'ajudin d'alguna manera, no cal. És que esperem al límit, o sigui, avui dia esperem al límit i no hem d'esperar. Sí, totalment. Jo penso que la feina que vosaltres feu és molt important perquè dona com més finestres o més miralls en els que la gent es pugui sentir emmirallada, no? I que potser pues, ja sigui perquè algú t'ho recomana, perquè t'ho trobes en el feed, perquè t'ho recomana a Spotify, o sigui la manera que sigui en la que arribis a continguts com el vostre o similars, és una manera de trobar respostes, no? I de que quan érem més peques no teníem, perquè l'única representació que hi havia era aquesta que estava superdistorsionada i que pues, tanta distància li tenies por a aquestes coses, no? I jo en la meva vida reconec aquest buit, jo i tota una generació, ja no parlar dels nostres pares o els nostres avis, no, total. Que ojalà doncs, hi hagués hagut una conscienciació més temprana i poder haver començat abans. A mi el que m'agradaria molt també, penso que és un repte dintre de la salut mental, és també la salut mental per la gent gran, no? Perquè percebo també tinc una sensació com de que molta gent tira la tovallola, no? O es rendeix. Ja soy muy mayor. Ja soy muy mayor. I això ho estic observant en el meu terreny familiar, no? Veig que, hòstia, tenen un present que és resultat de les decisions que han anat prenent al llarg del passat, no? Com en la trajectòria vital de cadascú. I clar, i no s'atreveixen perquè ho veuen com algú que ara ho tenen molt... Me queda poco. Sí, ¿para qué? O jo psicòlogo, no? Alguna vegada ho he viscut amb algun familiar i és com... Ostres, pues no molaria ja... No? Tu creus que et queda poc, no? Pues aquesta recta final viure-la el més reconciliada i el més en pau possible, no? A mi em semblaria una... I espero no convertir-me en una persona de 70 anys que diu que ja que em queda poc, no sé, pues els que quedin, 10, 15 a millorar, no? És una cosa que també em fa sentir molt orgullós de mi i de la meva d'aquesta última i de l'última etapa, sobretot d'aquesta edat adulta en la que estic, arribant als 40, estic molt orgullós de que em vaig de forma bastant progressiva, a vegades hi ha èpoques de més pausa i estic tan esgotat emocionalment que només puc existir, però en general em dono compte del recorregut que tinc i, ostres, m'he anat preocupant d'anar solventant i d'aquella cosa que fallava anar-la arreglant i de ser com millor, no? I espero que no se m'acabi aquest motor i que si em queden coses per solucionar quan estigui a la tercera edat i estigui jubilat, espero mantenir aquest esperit de seguir animat a evolucionar, perquè és com molt satisfactori per mi veure que una cosa que he fet igual durant 30 anys
després de pràctica, ojo que no és fàcil, però entrenes i ho proves i un dia et costa més, un dia et costa menys. El tema dels límits, no? Dir que no. Ha sigut un dels meus grans descobriments, no? talons d'Aquil·les, o sigui, és un temazo. No saber dir que no ha sigut el problema, un dels problemes més grans que jo he tingut a la meva vida, perquè aquesta incansable búsqueda de l'aprovació i de la validació i de complaure la gent m'ha portat a mi a desatendre'm per complet, no? I a no observar-me i a no escoltar-me. I això passava per tota l'estona dir que sí i atendre a tothom i desatendre'm a mi. I jolín, quan ho he començat a posar en pràctica en els últims anys i et pilles a tu en la mateixa estampa que abans feies d'una altra manera i ara la soluciones de la nova, dius, hòstia, és que és una realització personal que es pot comparar amb molt poques, saps? I mira que jo sóc un epicuri de plaers i m'encanta menjar bons menjars i no sé què, i no sé, saps? Vull dir, sóc un tio molt sensorial, però, jolín, una cosa que tenies allà enquistada, que et convertia en una albòndiga emocional perquè et feia cometre el mateix error una i una altra vegada, després tu et queixant de que em trobo només amb gent així, o és que em tracten tot el rato així, és que no aspiro a res millor. Cony, perquè no ho deixava, perquè jo ho permetia tota l'estona, no? I quan de sobte comences a allunyar-ho, comences a dir que no, comences a posar límits i dius, mira, aquesta ja no me l'han colat, o mira, aquesta l'he esquivat abans de... Buah, és supersatisfactori això. Llavors és com... No puc no explicar això, no puc no compartir-ho, perquè per mi, que soc un tio que també no amago que també les coses materials m'agraden, i m'agrada un bon look i anar a un bon festival i XL i no sé quantos i Premium i Plus i tal, però ostres, aquestes coses no es poden comprar, saps? Bueno, perquè has après a posicionar-te. Clar, i ho he fet amb esforç. Sí que potser m'ha costat els calés de la teràpia o de l'ajuda que hagi hagut de demanar en determinat moment, però ha sigut he pencat jo per això. Bona inversió. Sí, és molt satisfactori. I és un esforç que no es veu, que els altres no ho veuen. Només el saps tu, aquest esforç que tu has fet. Això no és una cosa de la que es pugui fer show-off ni presumir. Tu ets aquestes coses, i precisament per això són tan interessants, perquè la principal persona que es beneficia ets tu. Per i per tu. Llavors és com, per això ho trobo tan interessant. Jo sé que cada persona té un recorregut vital i que no tothom té les mateixes aspiracions, però, ostres, una cosa que se t'ha fet bola tota la vida, o durant molts anys de la teva vida, una dificultat d'aquelles que dius, que ja t'has arribat a parlar-te a tu mateix o a tu mateixa, que tu no ets això, que tu no pots això, que això ja és teu i que t'acompanyarà tota la vida. Demostrar-te que no, que pots esquivar aquest tipus de persones o que et pots valorar d'aquesta manera, que et pots posar el valor aquest que tu abans et creies que no tenies. És molt fort. No és una cosa que es pugui comprar i t'has d'esforçar i és difícil perquè et fa passar per... És difícil. No sé, ho puc comparar potser amb algú que entrena molt el braç i no li surten braços com voldria, no? O els glutis, o el que sigui, o qualsevol, o disciplines manuals, no? Que el teu no ets un manites o no ets algú que se li donin bé les arts. Doncs la pràctica acostuma a garantitzar resultats, almenys en les coses en les que jo m'he aventurat, que també soc molt conscient dels meus límits i soc una persona que sap que no soc de ciències, que els números se li donen malament. En seguida que em vaig fer autònom vaig intentar portar-m'ho jo i vaig veure que no, que necessitava una gestora. La gestora, check, tot bé. Has de saber també quines són els teus terrenys. Però saber les limitacions. Però, jolín, una cosa que t'incomoda, que et fa com viure l'experiència de la vida de forma no premium, i és que ja no premium, sinó fatal, no? Com per exemple, jo que sé, tot el rato tenir parelles que et fan una sèrie de coses, no? Que et fan mal de la mateixa manera, o a les feines, no? Que sempre et tropeces amb la mateixa pedra. Quan comences a veure que la cosa canvia i que has sigut tu, pencaire, el que has causat aquest canvi, és molt satisfactori. És fàcil donar-se compte, però quan depèn quines conductes que tens... Sobretot quan són pròpies. Jo crec que també és com... Sí, és com el que deies, no? Sempre con la misma piedra, però jo crec que també és com
el que una persona sigui conscient o no del seu estat. És a dir, que per exemple, si tota l'estona trobes el mateix tipus de patró, el tema de relacions, fins que el teu cap no fa un clic de per què sempre em passa això, i aprofunditzes i vols arribar com a dir, és que ho vull canviar. Sempre ho dic jo, no?, al meu entorn, en plan, quan arribes a un umbral, a un llindar, no? Sí, a un llindar màxim de dir, és que no puc més, fins que no arribes i pots estar, el teu llindar pots estar aquí o aquí, i depèn de la persona estarà en un lloc, no? Fins que no arribes allà, no dius, ostres, aquí he de fer un canvi, estic fent alguna que no em porta sempre a lo mateix, i és com que la vida també t'està com mostrant en plan, aquí has de dedicar no, però ets tu el que ha de dedicar no. Clar. No? I posicionar-te. Que el malestar és una zona de confort. És una zona de confort enorme. Exacte. Ostres, no ho havia sentit mai així de formulat i m'encaixa molt, O sigui, m'ha resonat moltíssim la frase. Literalment, és una zona de confort. La queixa també és una zona de confort. Que això no vol dir que, diguem, no et pots queixar, clar. Però, saps? Però pot arribar a convertir-se en una zona de confort molt perillosa i en una espiral, no? També les persones tendim a... Per això de les relacions jo ho valoro tant, i els vincles i les converses incòmodes de les que parlava abans són tan importants, perquè una amistat, una bona amistat, una relació poderosa passa per també que es diguin les coses dolentes i que es tinguin converses incòmodes. I per això, el de la queixa és una cosa molt tricky i que és una arma de doble filo, perquè hem de poder-nos queixar, hem de poder dir me cago en la puta, hem de poder dir no puc més, però si tu no pares de dir no puc més i les persones del teu voltant et diuen ai pobret, si no pots més, és que ui, que dolenta que és la gent, si ui, els contractes estan fatals. No estàs ajudant a la persona tampoc. Exacte, t'estan portant a paralitzar-te, t'estan ajudant a paralitzar-te, i de sobte sembla que tinguis unes amistats supersanes, no? Ai, que guai, estic trobant-me amb gent que els agrada les mateixes sèries que jo, ens agrada el mateix, no sé què, que si les ungles, no sé quantos, tots som iguals, i en realitat potser els valors que us atravessen són totalment diferents, perquè com que aquesta persona no creu en l'evolució, t'està portant a tu a només un pobrecito, i no t'està acompanyant a que puguis treure el millor de tu i que puguis realment sortir d'aquell forat. Llavors, ostres, m'ha encantat com ho has dit, perquè sí, és molt important que ens deixem ser i estar, i que si hi ha vegades que són no dies, hi ha vegades que són mesos, i que no pots fer una altra cosa, i és un forat, i el forat s'ha d'acceptar, però només amb aquesta espècie, és que és una mica paradoxal, jo ja ho veig quan ho estic dient, però és només quan et poses una mica de cul o a remar a contracorrent d'això que t'està passant, quan es comencen a moure coses, i potser, i de fet és el més habitual, a mi m'ha passat no ser capaç i d'haver de dir que és el que he fet, necessito demanar ajuda. Totalment. Vull dir que per això també existeixen aquestes disciplines i aquestes ciències. I costa demanar ajuda, no és fàcil. Molt. No és fàcil donar-te compte que tu no pots amb una etapa, amb un problema, no és fàcil pensar, uai, és que jo no puc fer-ho sola. Però és que és normal. És normal, no podem fer-ho tots sols. I jo crec que també, les persones quan et veuen malament, perquè a mi em va passar en el meu primer episodi ja fa molts anys, jo em vaig sentir super sola, no? I ningú em mantenia. I per què deia això? El fet de que la gent et vegi, no? A una persona malament tota l'estona, en bucle, tal, clar, és entendible, comprensible, que et vulguis allunyar d'aquesta persona perquè aquesta energia no t'està portant res, no? Però clar, aquí és on, per això també fent el podcast que fem, és saber diferenciar, no? I no carregar-te amb coses dels altres, no? I del revés, vull dir, quan vols ajudar alguna persona és dir, vale, la guio hasta aquí o l'ajudo o li faig companyia fins aquí, però jo també m'he de treballar per poder com fer distància quan toqui fer distància i que tu no acabis també malament, perquè això també passa. Totalment d'acord, Maits. Sí, perquè ajudar i salvar són coses diferents, i les persones que som molt sensibles i inquietes i ens agraden també les persones i ens agrada que les persones estiguin bé,
un altre cop, límits, el límit d'on està quan estàs intentant ajudar i desatenent-te tu és molt, es dilueix i està borrós, no? Igual que a mi em va passar amb el tema de sobrecarregar-me energèticament, d'esforços, de plans, de tot, també em passava que estava constantment salvar la gent, intentant salvar a la gent del meu voltant, no? I em va passar també amb un familiar molt proper que en el meu procés de descobriment de la salut mental vaig voler-me fer com una mica... Sí, bueno, al final el salvador, i vaig voler ajudar de més a una persona i no podia ajudar-la. Però al no conèixer els meus límits em sobreoferia la meva ajuda i sobreoferia el meu temps i sobreoferia la meva energia i sobreoferia el meu afecte perquè no coneixia quin era el meu límit. Cadascú s'ha de conèixer el seu i sí que és veritat que crec que cada persona ha de trobar el seu equilibri i que si ets una persona que t'agrada ajudar els altres o que algú connectes de forma molt genuïna amb algú i veus que just aquesta persona no està en el seu millor moment i estàs disposat o disposat a continuar, no? A estar present encara que la persona no et pugui oferir la seva millor versió, doncs saber quan serà el moment en el que t'hauràs de donar un pas enrere i quan no, per no fer-te tu mal. Perquè penso que aquí és on ja estàs entrant en una espiral que no és la teva però la fas teva i és perillós. Per això s'ha de saber quan a alguna persona li has de donar una targeta d'un psicòleg abans que sobreoferir-li el teu temps. No, i a més que per això també és important, i sempre ho diem a cada capítol, que aneu a teràpia, que no és només el fet no, el que deies abans, o sigui, s'ha de fer l'esforç de treballar-se un mateix, no només per tu treballar les teves oscuritats, sinó també amb el que estem dient ara, no? De que si vols ajudar o saber ficar límits, saber posicionar-te, saber dir que no, això a teràpia també t'ajuda, o sigui, que és com d'un costat i de l'altre, no? Treballar-te tu també implica saber dir que no, fins a on arribo, els límits, treballar a les meves oscuritats i tot això el que estem compartint avui, no? Quin programa més interessant, hem parlat de molts temes, molt interessant, a més el Jordi que parla superbé, com es nota que ets del mundillo de la comunicació. A mi m'ha encantat aquesta frase que has dit fa poca estona, de el malestar, no? És una zona de confort. Sí, és que jo m'he passat en aquesta zona de confort molt de temps i encara em passa de vegades i em costa sortir, però... Tots són grisos i tothom ha de trobar la seva fórmula, no? El seu sistema, el seu equilibri, sobretot. I igual que sóc molt apòleg de superar-se i de treballar-se i d'intentar trobar la versió menys merda de persona, no? Per oferir-li a la resta de les persones amb les que et relaciones, també sóc un gran defensor de que ens puguem... Si realment ara mateix tu l'únic que pots fer és removerte en el barro durant unos días o durant unos meses, també està ok. I no passa res, i potser això es tradueix en complir els mínims, no? A la feina i tal, o ni els mínims, no? T'has d'agafar la baixa. Saber ser molt conscient i observar-te i escoltar-te i saber fins on pots arribar. I també tenir com una cosa que m'agrada molt a mi és tenir un catàleg propi de quines són els teus, no sé si dir espais segurs o safe space, digue-li com vulguis, no? Però potser saber solventar o no solventar, sinó trampejar aquests moments. Jo que sóc una persona que tinc oles i ones i tsunamis de pensaments intrusius molt perillosos, i de fet aquest estiu m'està passant que m'estan venint sovint, i quan ara estic mirant tot el que portem d'estiu hi ha més moments down que up, o sigui, més moments baixos que alts. Vale, però jo ja porto molts anys amb això i ja sé que quan passa això no he de posar-me de cul, això em portarà potser 1 o 2 o 3 dies en els que tot em semblarà malament,
Norma número 1, no prenc decisions transcendentals, no em fico en merders, Molt bon consell. una mica ni te cases ni t'embarques, i després treus el catàleg de coses que et fan bé, siguin pel·lícules, siguin menjars, siguin llocs, potser pues, si t'agrada anar, jo què sé, a Barcelona, al Parc de la Ciutadella, et resulta senador, doncs ves al Parc de la Ciutadella, i pues, jo soc molt de que tinc pues, unes pel·lícules, no? Per exemple, Xiques Males, em senta molt bé veure, Aladdin, Sister Act, la 1 i la 2, són com pel·lis que em sé el guió sencer i que són com que m'abracen el cor, saps? I que em sento com molt segur, o veient Aquí no hi quien viva, o veient Paquita Salas, són llocs que sé que durant 45 minuts o hora i mitja tot estarà bé. A mi em passa igual, jo també tinc com unes pel·lícules o cançons... Crec que es diuen comfort movies, sí, que són com mi película de confort o mi película vitamina, mi canción vitamina, que me la pongo 10 veces seguidas i sé que em sentarà bé escoltar-la. I és igual que l'hagi escoltat 1000 vegades. O sigui, la torno a escoltar i em torno a sentir bé. O les pel·lícules em passa el mateix. M'he vist pel·lícules 1000 vegades, Paquita Salas me l'he vist 2 vegades i de fet ara mateix estava pensant en tornar-la a veure perquè és una sèrie que em sento bé, no penso en res, m'ho passo superbé i és el que necessites en aquell moment. I amb aquesta frase, no?, de estar bien, no estar bien. Està bé no estar bé, però tingues el kit, sobretot. Tingues el kit o ves-lo descobrint, tampoc et tinguis pressa per tenir un kit de supervivència, però per això és tan interessant estar a combinar l'abraçar els plaers de la modernitat amb observar-nos i atendre'ns i escoltar-nos, perquè així, quan et pilli un moment de conflictes o d'època de dificultat, sabràs quin és el teu ABC 1, 2, 3 del bienestar o del trampejar aquella mala època, no? De fet, això nosaltres ens ho feien a l'hospital de dia on vaig estar, hi havia un gràfic que era la curva del bienestar i tu havies d'aprendre, que jo encara ho estic aprenent, en quin moment de la curva estàs, per saber en cada moment com afrontar-ho. I nosaltres teníem el que ells deien el kit de la calma, que era un KitKat que tu et feies, si volies, amb alguna per cada sentit. Que bueno, en aquest aspecte podia ser una mica el de les pel·lícules, no? Pues per a la vista o oïda. Tu veus les pel·lícules i et senten bé. Però bueno, ojo amb els sentits, perquè una olor et pot també portar... Jo tinc el meu rolón de lavanda, que me'l porto a totes bandes, i per mi aquella olor, o sigui, me'l poso i durant ni que sigui uns segons, aquella olor ja em calma. Sí, perquè és la meva olor preferida. També hi havia coses per al tacte... això, tacte, oïda, vista, i era interessant. A mi no em servien tots, el del gust, per exemple, mai m'ha servit, que en el gust diuen que quan tu estàs en un moment amb un pico molt fort d'ansietat, de depressió i tal, et prenguis alguna picant. Perquè el picant, el teu cos no és un gust, no el valora com un gust, sinó és com que sent atacat al teu cos. Llavors, si tu no toleres el picant, a mi no em funciona perquè m'agrada molt el picant, però si a tu no t'agrada el picant, la gent portava un botecito de tabasco, es prenia una mica de tabasco i el picant fa que com que el teu cos reaccioni, es posi alerta i durant uns segons o una estona et distreu d'aquest malestar i t'ajuda a distreure't. Fixa't que tot et porta a sortir d'aquí. Sortir d'aquí dalt, sortir del cap, no? Per això tant, d'estar present i les tècniques com el mindfulness no les hem de passar per alt perquè és una tonteria, no? Però és estar present, estar aquí i ara és el que et pot fer sortir d'aquest embrollo mental que tinguis, no? I a mi ho tinc superrecent perquè aquests dies m'està passant, que tinc en seguida espirals mentals de que tot ho veig negatiu, de que veig que el futur em pinta fatal, no sé què, i de cop fas alguna cosa amb les mans o tinc la sort que tinc responsabilitats tipus treure la gossa i quan pujo, per exemple, mira l'olor, quan pujo l'escala sento com la gent està preparant el sopar o el dinar a l'hora del migdia i aquelles olors ja és com casa. Et fan sortir. Sí, et fan sortir. O si tu et promet... o fer exercici, també, poca broma amb l'exercici físic, també, que és molt sanador i et pot fer... et pot arreglar una mala tarda. No, o sigui, a mi, per exemple, em passa que jo soc ballarina i a la formació a la que estic, al Versala, és una cosa que jo, pel trastorn que tinc, el meu cap sempre està funcionant, o sigui, 24/7. És algo que he après a conviure amb ell. Però és veritat que les hores que jo passo en aquesta formació cada setmana em fan desconnectar del meu propi cervell. És increïble. Llavors,
referent al que deies tu de fer activitat física, el mindful eating o el mindfulness en si, són coses que s'han de valorar i de dir que, ostres, però jo no sé fer això o em costa i tal. Bueno, hi ha altres coses com el que estan dient els companys, no? De fer-te el dinar, olorar lavanda, el picant, són coses que es poden... Has de trobar. Sí, el que et vagi bé a tu, clar. Llavors, ja que estem parlant de coses que podem fer, tu què recomanaries a les persones que pateixin el mateix que tu? I després, també, què recomanaries als oients que no tinguessin cap tipus de diagnòstic? Què els recomanaries o què aconsellaries? Vale. A les persones que tinguin tendències depressives, podem dir com jo, els diria que això, que sobretot que a través d'escoltar-se, d'observar-se i d'atendre's, es facin una mica aquest mapa, no? Aquest kit que no té per què ser material, pot ser un kit d'hàbits o de llocs als que anar o de gent amb la que parlar o de pel·lícules que veure o de sèries, perquè puguis trobar aquesta muletilla que si ets com jo et farà falta sovint. Llavors, no et distreguis molt sovint, o sigui, exercita la consciència per lo que tu vulguis. Segur que hi ha alguna cosa que t'interessa, astronomia, psicologia, hi ha mil coses en el món, però troba la que és la teva i la que et pugui fer treballar el cervell per alguna més que per als pensaments intrusius o per dibuixar els pitjors escenaris, que és una cosa que tu i jo som tan especialistes en fer. Llavors, posa dona-li la volta, no, però posa-li al servei de coses útils que et poden fer molt bé, no? Llavors troba quina pot ser la teva passió, la teva dèria o la teva obsessió de l'estiu, perquè potser només et pot durar un estiu, però et pots especialitzar en, jo què sé, en mil coses, no? En plantes variegates monsteres de color rosa. Troba quina és la teva cosa i posa-li la teva poderosament al seu cervell, perquè només així serà la manera en la que et coneixeràs a tu i sabràs quins són els teus mínims, els teus estàndards i els teus màxims i els teus límits. I això és molt útil per qualsevol moment, per un moment d'una desavinença banal del dia a dia com d'una cosa transcendental que pot canviar el curs del teu futur. Llavors, els diria això, que en realitat això que ens dona tant pavor, no? Que és aquesta ment que rumia tant i que treballa tant, també pot ser el nostre superpoder, perquè podem tenir unes idees meravelloses i podem filosofar i podem tenir unes converses precioses amb la gent del nostre voltant que ens fa a lo millor crear un entorn encara més maco i fer que el món giri, no? I fer del nostre espai un lloc millor. I a les persones que no tinguin cap diagnòstic però que els interessi aquest terreny i que ens estiguin escoltant, els diria que segurament només l'acte d'escoltar la Santa Locura ja és un acte de curiositat i d'empatia, no? Per la gent diferent a ells o a elles. Llavors que continuïn exercitant aquest valor i aquesta part del seu caràcter tan maca, no? Que és, jo crec, la generositat, no? I la curiositat de voler saber què és el que passa en el seu voltant, independentment de que potser no ho estiguin patint. Llavors crec que això és algo molt maco i que aquest múscul que han tingut la sort de tenir una mica més desenvolupat que la resta de la gent, que el segueixin exercitant, perquè és molt maco i crea relacions molt maques, crea vincles molt macos, crea moments molt divertits també, quan de sobte comparteixes coses i descobreixes coses o tu fas descobrir coses a la gent i és molt maco connectar amb les persones de manera que et multipliqui, no? I que et porti cap endavant, que et porti cap a evolucionar i cap a convertir-te i descobrir llocs que no coneixies. Llavors penso que això és molt maco, que si algú ens està escoltant és perquè ja té aquest motor vital. Llavors que segueixin exercitant-lo, perquè és algo molt maco i és algo molt esperançador de la nostra espècie, no? Que té aquesta cosa que, tot i no necessitar-ho, no és menjar, respirar, pixar i cagar. No tindríem per què fer-ho per sobreviure, però ho podem fer, no? I podem tenir el nostre entorn com una miqueta més cookie, simplement
sent empàtics i generosos i escoltant, no? I practicant aquestes coses que són tan senzilles de la vida i que no costen un duro. Que bé que parla aquest noi. Gràcies. No sé si tens alguna cosa més a dir, compartir, que no es quedi res allà a la... La veritat és que no, la veritat és que sento que he parlat un munt. I t'hem escoltat molt bé. Sí, no sé, estic molt agraït de que m'hagueu donat l'espai també. També estic agraït a mi mateix de que inclús està passant una època complicada a nivell mental i de que m'estic fent com molts bucles i moltes espirals i molts pensaments intrusius m'hagi animat a inclús així venir. Moltes gràcies. Sí, perquè a vegades que també dintre d'aquesta defensa i apologia que faig dels límits i de cuidar-se i de les autocuidados i el self-care i tot això, bla, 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 també penso que de tant en tant, almenys jo, parlo aquí ja des de la meva experiència personal, a vegades em va bé igual que a vegades em va bé el fango, no? I posar Paquita Salas i ja està, i es passa el dia, i a vegades també em va bé a mi mateix donar-me una bufetada. Llavors, de vegades m'animo a mi mateix a sortir de la zona de confort, no? Sigui com sigui d'abstracte el concepte, m'agraeixo a mi mateix també posar-me en llocs que no, ha sigut molt còmode, estar amb vosaltres no ha sigut per res incòmode, no? Però que podria haver-me dit a mi mateix moltes vegades si no estàs bé, no sé què, el primer és i aquesta vegada m'he dit no, fes-ho perquè ja he comprovat, igual que amb les aventures que m'ha portat obertament, que sempre em suma, sempre. Mai torno a casa amb menys. Perquè no és fàcil anar a parlar sobre salut mental i sobre tu i els teus problemes. I els teus fantasmes, i les vegades que l'has pifiat, i coses que m'han avergonyit durant un temps, no? Però rarament, per no dir-te mai, m'han portat a un lloc de tirar enrere. No, sempre m'han portat a més, sempre torno amb més cosa, amb més idees, amb més inquietuds, ostres, mira, a aquesta persona també li va passar això, llavors és com que sempre em val la pena. I us ho he d'agrair a vosaltres i a mi. Llavors avui és un dia com que sento abundància i riquesa en aquest sentit, perquè dic, mira que bé, que ho hem fet, que aquests xavals han fet aquest podcast, m'han convidat i a més jo m'he tret les manies i les mandres i he vingut. És molt important la gratitud, la veritat. És una que hauríem de practicar més. Igual que amb la gent del nostre voltant, amb nosaltres mateixes també, Totalment. No sé, hi ha un dia que no sé si va ser la Úrsula Corberó, va acceptar un premi pel paper aquell de la sèrie del Cuerpo en Llamas, que si no l'heu vist l'heu de veure perquè és fortíssima, sobre el cas de la Guàrdia Urbana, no? Com es deia, la Rosa Peral i tal. Sí. Un dels true crimes més apassionants del nostre país. Van fer la sèrie a Netflix i ella ho va fer molt bé i li van donar no sé quin premi i es va agrair en el discurs i a mi mateixa també, perquè sóc una tia molt maja i perquè vaig estar a punt de no acceptar-lo i no sé si em sembla que inclús va dir que la seva repre li deia que no i jo vaig dir que sí. Vull dir que també les automedalles, ojo també que ens les hem de posar quan són merescudes. Sí, totalment. Oi tant que sí. Sí. No és tirar-se flors ni presumir, no. És el que mereixes. Posa-t'ho, exacte, tu mereixes. I això també és una feina que jo crec que tothom ha de fer perquè no estem acostumats a parlar bé de nosaltres mateixes o nosaltres mateixos. Correcte. I és una necessitat, i encara que t'incomodi, perquè passa, t'incomodes perquè és com fa raro. Sí, és una sensació rara, no? I a més ens ho han ensenyat, és com que venim de les generacions dels nostres avis i sempre aquesta humilitat extrema, no? De no, jo ho faig jo, o jo no ho he fet, o qui ho ha fet això i de tapar-te's, no? En plan, sí, total. I és com, no, crec que això és algo molt maco de les noves generacions també, aquesta cosa de l'amor propi, que és una cosa que també abans era un concepte demonitzat, no? Perquè es portava cap a l'extrem de l'egocentrisme i tal, i no, hem trobat que l'amor propi és algo molt útil amb la seva bona mesura, llavors i tant que sí, practiquem-lo també. Molt bé, doncs deixem aquí el programa. La veritat que moltes gràcies per venir i moltes gràcies a totes les persones que hagin arribat fins a aquest capítol i fins al final del capítol, que ha estat molt interessant. Gràcies. Doncs nosaltres som la Maits. Jo soc la Marta. Jo soc en Joan. I això ha sigut La Santa Locura. Molt bé. Epa! Un altre dia que no diem que ens segueixin a...